valoració és positiva, molt positiva, ja sigui en la programació en si, com tota l'activitat extra de la programació que ha fet servir les entitats d'Arenys i tot l'Ajuntament, amb actes institucionals, i cada vegada hi ha hagut més coses. El que sí hem notat és una petita disminució del públic familiar, que això és important, ja sigui per la crisi o per el que sigui, però potser és el factor més mica negatiu, que hem notat que ha vingut un 10-15% menys de gent en la programació familiar. Però per la resta, la qualitat dels espectacles i la satisfacció de la gent que ve a tots els actes que hem fet és molt positiu. I fins i tot i que ha baixat la presència de la gent a l'hora de plegar la taquilla, per dir alguna cosa, en aquests espectacles infantils, el que sí ha pujat és també les persones que han passat pel teatre, ja sigui amb entitats, escoles o actes institucionals. De cara a la temporada, el que podem destacar més, a part de tota la programació que amb tots els nivells, ja sigui de dansa, música i teatre familiar, en el teatre la novetat és que l'hem tota ubicada en una sola setmana, que en diem la Setmana del Teatre, amb 3 ofertes professionals de primera qualitat a molt baix preu. O sigui, els 3 espectacles els oferirem a 15 euros, que és una manera de veure les 3 modalitats del teatre, ja sigui el teatre físic, el teatre de text o el teatre musical. I anirà acompanyat durant la setmana d'unes certes conferències i taules rodones que ajudaran a potenciar aquest cap de setmana intens en el teatre aquí a Arenys, que la gent se'n doni compte que hi ha molta diversitat de coses per fer en el teatre i que volem que la gent d'Arenys hi participi plenament. El que he fet és agafar una obra de Txékhov que feia moltes ganes de fer-la, fa molts anys que la tinc a la mà i és una obra d'aquelles que m'agrada, que és l'Oncle Vanya. A vegades quan fas aquestes aventures és perquè tens la gent per fer-lo, o sigui, ara ha coincidit una mica voler fer aquesta obra amb el repartiment, això és per mi bàsic i molt important en una obra de teatre. I veure Txékhov sempre és un gustasso de fer, i una dificultat, això és qüestionable, és una obra d'aquelles d'un temps lent, una obra d'aquelles que a mi personalment són de les que m'agraden i penso que és una obra que pot agradar molt. Ara és un treball d'actor molt important i així sortim una mica de la línia de fins ara, que he dit, que sempre hem fet adaptacions de novel·les o d'aquests darrers anys, aquestes darreres temporades, i l'obrirem en el proper any, el mes de gener, obrirà una mica el trimestre que ve. Per mi és una satisfacció poder fer això. Sí, plenament. Vull dir, això tots estem convençuts, totes les dades que tenim és que l'ús del teatre cada vegada és molt més important. Recordo que quan vam començar el teatre, el promig de l'any va ser de 8.000 persones que van passar pel teatre i aquest any hem arribat als 18.000, l'any passat. I aquest any ja estem pels 14.000, i això que estem a la meitat. O sigui que igual, si no farem els 18 segurament, i potser podem arribar fins i tot als 19.000 de gent que ha fet ús del teatre. L'important del teatre és això, és aquesta oferta tan àmplia que té i el servei que fa. Això és una mica una cosa que tot l'equip del teatre té molt clar, que ha de ser així, que a part de la programació que ha de ser molt variada, perquè ha de ser un cistell on hi càpiguen moltes coses diferents perquè els públics, puguin venir molts públics diferents, també fa el servei a la població, a les entitats, en els grups, com a lloc de treball, com a lloc d'oferir els seus espectacles també o les seves activitats. Això també per mi és molt important, aquesta doble funció de programació i de servei públic de cara a tothom.